Bé, doncs és l'Assemblea m'ha elegit com a president de la secció local. És una feina que requereix una responsabilitat de representativitat i de coordinació de la secció local, dels militants i simpatitzants. I bé, és un repte que aquests propers 18 mesos, que són molt importants pel país, a nivell local és important tenir la gent doncs, una mica treballant pel poble i pel país. Bé, la nostra intenció és això, és tenir les orelles parades a tots els barris, a totes les places, a tots els carrers d'Esplugues, per saber el que vol la gent i també una mica doncs, donar veu a les nostres inquietuds i una mica les nostres idees que creiem que ara són les més necessàries per al país. Bé, deixo el càrrec de presidenta, però no deixo l'executiva. Continuo l'executiva amb el càrrec de secretària d'organització, que és el càrrec que havia tingut també durant molt de temps abans de ser presidenta, i simplement es tracta d'un relleu gairebé natural dintre de l'executiva, en el que una persona no es queda perpètua amb un càrrec, sinó que s'ha d'anar renovant. Encara que sigui una mica de continuïtat, perquè el Josep Maria està a l'executiva, ell té la seva forma de fer, de dir, i també té la seva forma d'organitzar. I, per tant, es veuran canvis. Ell controla molt tot el tema de les xarxes socials, mitjans de comunicació, coses que jo no domino gens ni mica. Per tant, que seguim treballant pel poble, que ara tenim dos regidors, que ja tenim organitzades una xerrada a la biblioteca, tenim ja preparada al voltant dels actes del Dia de la Dona Treballadora, ja tenim previst el que farem el dissabte dia 5 i seguirem treballant i fent coses amb força.